Greta. Moltes gràcies, abans que tot, agrair a l'Òmnium Cultural i felicitar-vos per haver escollit centrar-se dins de les lluites amb les dones. Heu dit, Jordi, permet que m'hi endec una mica, has dit que la revolució de les dones ha triomfat, en canvi altres revolucions no han triomfat. Jo crec que no hem triomfat. Hem guanyat moltes batalles, però ara potser moltes dones han dit que abans, perquè ara és el que ens mata. I quan nosaltres lluitàvem, jo diria que no s'ha atrevit, d'acord? Hi havia feminicidis, igual, però no hi havia els feminicidis que hi ha ara. I tal vegada és una conseqüència de la nostra lluita que continuïn matant a les dones. I no em culpabilitzo, sí que culpabilitzo a la societat que no ha sabut educar en els que... els que es tenien que educar, i recordo molt bé quan parlaves de la Rosa Veiral, que ella era també es preocupava realment per l'educació dels nens i de les nenes. Veig que he començat parlant dels feminicidis, però en realitat volia acabar amb això. Però bé, per explicar una mica el Centre de Planificació Familiar, ens hem de... anar una mica enrere, que total són 5 o 6 anys, amb la creació del bloc feminista. I abans de la creació del bloc feminista sí que és cert que tots els partits de la clandestinitat ja tenien grups de dones. Però hi va haver un moment que va ser sobretot arreu de les Jornades Catalanes de la Dona de l'any 76, és a dir, amb el dictador mort, que es va considerar que aquests grups de dintre dels partits es tenien que visibilitzar més, es tenien que separar dels partits i incloure gent nova. Va ser aleshores quan es va crear el bloc feminista. I és cert que tenia moltes coses que reivindicar. No hi havia la llei del divorci, que no va ser fins al juny del 81. Els anticonceptius estaven prohibits. No es van despenalitzar fins a l'octubre del 78. I la gran lluita que encara continua també, la de l'avortament, que demanava un avortament lliure i gratuït a cap a la seguretat social, que no va haver una petita llei fins a l'any 85. Eren objectius molt tangibles, que realment ens prenien moltes energies, però que en canvi hi ha uns altres objectius que no teníem clar obrir el cap de la gent, no? Una educació no sexista, que avui en dia, malgrat tot, continua aquesta educació sexista, un canvi de mentalitat, acceptar que dintre d'una família tots dos són iguals i que la dona no ha de fer unes tasques i l'home unes altres, sinó que han de ser iguals, no ajudar com passava en els nostres temps, que fa 40 anys, que l'home ajudava, sinó que l'home ha de compartir dintre de la família. És a dir, queda molt per fer. I tornant ja en el Centre de Planificació Familiar, el que és cert és que, primer, estaven prohibits qualsevol mitjà anticonceptiu. A l'octubre del 78 es va despenalitzar i aleshores, a través de les dones, es va demanar que aquests anticonceptius fossin lliures i gratuïts i es formés i es van començar a crear els centres de planificació familiar. Hem de dir que Tarragona va ser, després de Barcelona, on es va aconseguir un centre de planificació familiar en què pràcticament es demanava que fossin municipals i pràcticament li vam donar tot fet a l'Ajuntament. Li vam buscar el local buit que tenia l'Ajuntament, es va demanar amb un amic arquitecte, no va ser dona en aquest cas, que el que nosaltres volíem per poder representar l'Ajuntament i després, tot tret de que hi havia també
ens ajudava amb algunes tasques el psicòleg Josep Maria Salvador, que també era, és prou conegut aquí a Tarragona, tots els altres eren dones. De totes maneres, tornant al guanyar el tema de guanyar la revolució, no el vam guanyar. No el vam guanyar perquè hi va haver molt de politiqueros i el centre de planificació familiar, el de Tarragona no va ser l'únic, vam també muntar el de Vendrell i el de Cambrils, es van diluir com un volal i avui en dia s'ha substituït pels del servei d'atenció a la dona, que no tenen res a veure, sí que donen un servei a la dona, aquella angoixa que hi havia dels fills de no desitjats, avui en dia qui vol pot desaparèixer, però no té res a veure amb el que teníem. De totes maneres, jo llegint els panells d'allà fora, deies tu, Teresa, que és igual que no aconseguim l'objectiu pel que lluitem, però sí perquè creem una certa consciència i sobretot també reflexionem on volem anar a parar. I precisament jo voldria pensar que en la Catalunya del futur les dones hem de tenir un paper molt important, i tindrem que lluitar per aconseguir-lo, perquè no ens ho donarà. Per més que avui en dia hi hagi més dones que no, mirem al Parlament quantes n'hi ha, no hi ha el 50%. Ens ho tindrem que guanyar i tindrem que continuar lluitant perquè en una Catalunya que a tots ens sembla idíl·lica, la lluita continua.